Meravellosa, intensa, emotiva, tots els qualificatius són pocs. Cap tipus de votació que havia fet em havia colpit tant com aquesta, evidentment. Avui és un dia historial, que de tant de gent amb les decisions que volen fer, pacíficament volen reclamar els seus drets. Jo recordo molt els meus avis i el meu pare que no han pogut estar aquí i és impressionant. És una cosa que ens costa pensar que hagin pogut arribar aquí. M'han trucat des d'Alemanya, des de Dinamarca, des d'Holanda. La gent, el que ha vist a la tele avui dia és la imatge que hem donat no solament a Europa, sinó a tot el món. Home, simplement perquè considero que és democràcia, no? És una cosa que s'ha de poder fer independentment del que un pensi. Per què he votat? Perquè arriba un moment en què ja no vols formar part ni et sents representat per aquesta gent que està cometent aquests actes tan d'antipersona total, que dius, com pot ser, no? Porque entre Japón y España no te conviene, no puedo votar. Sí, pero estoy aquí para mirar, para fer bulto, para col·laborar, si fa falta. Perquè en un principi no tenia pensament de venir, però he vist notícies, he vist coses que no m'agraden, molta indignació, molta ràbia, molta pena. Per mi, pels meus fills, per tothom. Perquè vull que millorin les condicions al Parc de Catalunya i que es millori, que hi hagi més respecte per la gent, per la cultura, per tot això. És que som ciutadans, vull dir, és que som el poble i és que està rebent el poble. Sempre passa el mateix. Per tant, jo és que soc molt pacífica, però veus això i dius, què vol dir això? En el moment que he sortit del col·legi i m'he arribat a casa per cuidar de la meva mare, he mirat una miqueta a la televisió. I llavors unes imatges esfereïdores de tot el que està passant a Catalunya. La veritat és que és molt penós de la manera que la policia de fora del nostre país ens ha tractat. Ens hem mogut d'un centre amb un altre i ha sigut tot el dia amunt i avall. Molt emocionant, a mi em tremolava la mà quan he anat a posar la papereta i, en fi, ja esperant. Bé, l'he viscut molt intens perquè sóc de Tordera i a Tordera he estat al dematí 3 hores fent cua i no he pogut votar perquè hi havia una interferència informàtica, m'han dit, i a la tarda he baixat aquí a Lloret perquè tinc un apartament i, com he sigut aquí ens han dit, podeu anar a votar a Lloret. I llavors què he fet? He vingut aquí per votar. Soc nat del 30. En aquí a Lloret molt tranquil. Fora no tant. Hi ha hagut estopa que jo penso que no hi havia de ser. Que és molt trist que l'any 2017 estiguin passant aquestes coses, perquè s'està atemptant contra els drets de la humanitat. Llavors, és una lluita de tots, ja no és el sí i el no, sinó que tots estiguem units per la mateixa causa. Realment m'entristeix molt veure com abusen del poder i espero que això ho vegi tothom i realment es reconegui l'esforç que hem fet i com ens han tractat. I molt tranquil aquí a Lloret, esbarats a vegades perquè durant notícies de que venia algú i ens havíem de pilotonar, però per tot l'altre tot molt correcte.